Nosotros nos presentaremos las hembras. Yo soy Anthony. Hola, Andrea. Hola, Dani. Y yo, la mamá. Y ya no podemos presentarnos. El territori buscava era una terra de grans monstres. Il·luminada pels nevats i dels feines. A Amèrica Sud hi havia diverses cultures. Xavín, Nazca, Xibú i Michel, però entre tots va destacar l'Inca. Cap a l'any 1200, el poble Inca havia deixat de ser un poble petit i havia començat a ser un poble més gran. Des de Cusco, la seva capital, a l'Inca el veneraven com si fos un déu vivent, fill del sol. El seu gran imperi va recórrer 3.500 quilòmetres a la costa del Pacífic i l'Amèrica del Sud, abraçant els països actuals de Xile, Ecuador, Bolívia i Perú. En su gran cinque descendían limpia, de besar, que les otorgaba un gran poder sobre sus señores. El volte de Viracocha va obtener el título de Sapunic Inca. Los emperadores vestían ropa diferente y lluvían gran disculpas a los seres reyes. Es casaven amb la seva germana per mantenir pura l'estil. Només un fill de la seva germana podia heretar el tron. La societat Inca és un model d'organització. Els orfans eren custodiats, els nusvàlids, els malalts i els vells els hi donaven aliments i roba dels magatzems reials. A canvi, tot el poble tenia que treballar intensament. A cada inca se li demanava un treball. Es tenia que fer un treball. Tenia que fer un treball de pell, del rang, l'edat i la capacitat, ja que els sobirans incas deien que unes mans vengudes eren un gran ús del mal. Espero que us